Molt bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts. Moltes gràcies per la vostra assistència avui, dia 15 d'abril de 2015. Els alumnes de segon d'ESO representarem tres obres de teatre de diferents autors. També hem preparat tots junts diferents coreografies, amb molta il·lusió i esforç. Us demanem, sisplau, que poseu els telèfons en silenci per si voleu fer fotografies i enregistraments. Moltes gràcies. Esperem que gaudiu de la vesprada. Endavant amb l'espectacle. Amb tots vosaltres, la donzella sàvia. Nobles i cavallers, dames i damisels, la història que us vaig a contar no fa molt que va passar. Tracta-la com un rei, amb una donzella es casà. Aquí veieu el rei, encara no caminava, que havia presit que es vava, barallant-se amb un cadell. Quan ja més gran caminava, per tot el palau corria, tot el que gust remenava, i sempre feia el que volia. Cavall, llança i espasa, amb la llarga s'aprèn, i des de casa, per tot per la vent, hem guardat la fiasca. Quan el rei pare fou bé, sabia la corona del seu fill, fou dels exèrcits que et dit, i instal·lant-se en el castell. El dia de la coronació, gran festa a celebrar, tot el poble va aclamar, demostrant-li devoció. Tan sols li manca una cosa per passar el fred de l'hivern i ajudar-lo en el govern, senzillament, una esposa. Mestre, havent dit tantes princeses, per què vas dir en el poder del poble? Això us volia contar. La cosa va així. Un bon dia al matí, l'altre moro!
Passa i no em parla. Diuen millor, sí. Si fossin, sí. Si em fas el preu per la farina de plat moro, me'n rec 3 mesures. Per 3 mesures us ho deixaré a 10 diners. Us en donaré. Què hi tinc per guanyar jo aquí? Només. Recitregi aquest negoci. Au, va, deixa de dominar. Mares llengües manxurats, què és entre aquesta plaça? Que mai venen al mercat i rebenten mercat. I després estan tots tu, no. M'agradaria. Qui li intenten afilar? Fes més tots a la ciutat d'una vella que compartir plaça amb un company de feina. Sense escrúpols. Mala bèstia! Ordre! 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 Jo el vull tenir endavant. No se n'entra prou, parà, marxa amb tots dos. Per què aquestes baralles? Aquí m'ha tractat de ser... No s'oferir. Això encara em molesta més la troba. Com es pot comprar una mossa de la troba? Que el nen està procurant ser per la troba. No hi ha punt de comparació. Jo no donaria més temps. Si dic que se va anar molt bé. Sí, sí, així ens ho podria dir. Hola, Catalina. Hola, noia, com estàs? Tenim entès, que ets molt espavilada. I com que tenim un dubte, et venim a preguntar. Nosaltres volem. Hem de donar un pla de fer-ho. Si m'espereu un instant, us donarem els consells. Quin poden amb moltes obres d'un que es pot fer? La innocència, és impossible. Amunteu el pas, anem forts. Sí? Sí. Ja està ple de farina, però la sal... Doneu-li la volta al pas. Ja està ple de sal, però la farina... Jo he posat el plat, mireu-ho. Jo he fet el que m'heu dit. He posat la sal i la farina al mateix plat, sense que es barregi. Per l'obra de sa majestat, ordena a tots els habitants d'aquesta vila que estiguin presents a veure i escoltar l'última prova de sa majestat de la Caterina. Com acabarà tot això? Estigueu tranquil·la, la mare, que si dues coves van a fer, aquesta també me'n sortiré. S'estaré en majestat. Bé, Catalina, haig de reconèixer el teu enginy. Jo, contenia la meva paraula, si trobo solució a l'última cosa. Caporal, doneu-me el cistell. Catalina, en aquest cistell hi ha uns bullis. Si pots fer que en aquests dos bullis ho llegineixin, jo em passaré amb tu. Si m'espereu un instant, us diré la solució. Això és molt difícil. No puc resoldre. Aquesta sí que no. La Caterina entra a casa, agafa unes grosses sardines que tenien per sopar i les plantar al cistell de forma que en sortissin les sopes. I això, un altre. Aquí teniu majestat. Però que t'has tornat boja, Caterina. Què fas plantant sardines? Senyor.
la reunión. Yo estoy encontrando que es un mayor. Es que es urgente, no sé quién aporta esa cara. No, no tiene una bajada. No, ¿cuál es la deseo? Tú siempre te haces surtir las dedos. Mamá, ya te vas a cuidar. Després de 10 anys de guerra, ha passat 10 anys més atrapat entre monstres i naufragis. La seva dona, la seva des de fa 20 anys, com la penseu? Ei, tu, i per què marxeu? La guerra és la guerra, i sempre hi ha un xalat. No s'ho mereix, l'hem deixat un marit de tua pare. Ella era, amb jo no em posseu, està curiós amb el teu famós Liceu, i no sé més ni per què. És que el Liceu va deixar ser cap a Liceu, i resulta que és un fill de futur. Va ser de fet-se propi, i mi fent de voler els marinets i Liceu. No importa la causa. El fet és que el Poseidó us abaneix igualment. Curant els mariners. I un xavalló d'aquesta cara. I el deixa sempre per sempre més. El futur, tu ens avançes més. Farem que s'hi portar. Poseidó, el del mar. Pare del gran cicle, persegueix Odisseu amb rancó. Gastamant, el fes que m'ho fico. Odisseu ha anat perdent els seus homes i els seus vaixells. Ja no li queda res. I ara ha caigut prominent de la terrible lluita per l'Ixtó. No s'hi deu anar tan malament, no t'ha fet de calor. T'estàs rient de mi, però? Em sembla més que no per estar enamorada. Ja em proposo de molt menys, si està rient. Ho veus? Però Guilleu, desespera! Clar que sí, perquè no va res amb ella. Vol tornar a la seva terra, amb la seva dona i el seu fill. Ah, sí, la seva dona. El seu fill? Segur que jo estava castigant, però no. I tenim-ho per muntar. Bé, no podem evitar que vostè d'un maltracti quan arribi pel mar, però ajudarem el vostre noi a salvar la vida i a tornar a Ítaca. Doncs em diré des de l'illa de Calypso i portarem aquesta esvergonyita que deixi marxar tu, Viseu. Gràcies, mare. Que Calypso li doni eines per construir una barca immediatament. Ara mateix, pare, hi vaig volant. No és això, anem a fins tu, Viseu, acaba de fer 20 anys, és una misma i els 4. Quina llàstima que hi crescú, si no se m'ho compra. Un pare de la barca. On vas, Viseu? El pare de la barca, precisament. És un bon rei, un gran guerrer. Caldrà que el seu fill em faci costat quan es trobi. Li faré venir ganes de viatjar i d'anar a buscar notícies d'Odisseu entre els reis que van comar a Troia al seu costat. És bo que el noi conegui una mica de bon i que es faci conèixer. Serà una bona manera de reposar i sentir aliança, oi? No està mal passa. Doncs anem. Altres de premsa. Sort de tu, pare. Adéu. Adéu.
Bon pastor, escolta, on vas? Ell m'ha abandonat aquí mentre dormia. Quina és aquesta terra? Això es dita Pauliceu. No pot ser! D'acord? Però com saps o no? T'he protegit durant 20 anys. Per això encara ets viu, malgrat la fúria de Posidó. Atena, la deessa dels ulls blaus. Ja ha arribat? Ja s'ha acabat tot? Encara no. El teu palau està assetjat pels pretendents de Penélope. Els pretendents de Penélope? Et treuen mort i tots volen casar-se amb ella per ser d'ella el teu lloc. Els faré fora cops d'espasa. Calma, tens molts enemics. No venis de cara, sinó la cabana dels teus pastors. Però, no, però què dius? No em vull amagar. Fes-me cas. Posa la capa. Vés-te a passar per un pit, l'aire. Escolta bé el que corre al teu voltant. No s'acabaran mai les desgràcies. Escolta'm el que diu la gent, per saber qui té fidel i qui et traeix. Te'n vas? No t'amoïnis, vet-hi per tu. Hem agat dins una cova, els agaus que la gent del vaixell ha desembarcat per tu. El pobre Feaci m'ha portat fins aquí i m'ha cobert de riqueses. Sempre em sentiré agraït. Però si no t'ha castigat per això i s'ha complert la llegenda. Què dius? Quina llegenda? El vaixell s'ha convertit en roca i s'ha alçat una muntanya davant del poble perquè mai més no tindria així de mar. Quantes desgràcies, malediccions i venjances haurem de suportar els mortals. Per les vanitats i opulències dels déus? Quan s'acabarà tot això? Quan més haurem de patir? Però i la gent d'aquí? Tracten a tothom amb insolència i menyspreu. Com és això? Perquè no tenen vergonya ni pietat. I per què ho fan? Volen obligar Penélope a casar-se amb un d'ells perquè te vinga el nou rei. No és el resultat. Una ruïna a mig dels llocs. Fins ara, el seu fill, Helena, era un nen, però ja està creixent. Ja és tot un home. Però quants anys fa que dura? Com van? Estan uns sols aquí. Tu sols? Guaites. Venim del poble, l'Èxic arregla l'Àrbic. El que arregla l'Àrbic l'expulsió és aquest. És culpa de Penélope, enganya el seu pretendent. Fa 4 anys que se't farà, va molt falsa. Falsa? Però què dius, per favor? No t'han enamorat vosaltres? No és veritat el que han dit. I si seu és mort, qui me'l fa? No ho sap ni això. No diguis informacions. Jo només vull treballar. Perquè potser no queda sitjo. Jo només vull treballar i guanyar-me la vida. I si el rei no és a casa, no sé qui vella per tot. Per Penélope, és un error. Ningú al seu costat. Necessita algú que la cuidi i la defensi. Per això la tenen acorralada, per forçar-la a cedir d'una vegada. Però Odisseu podria tornar demà. Si sigués viu, ja hauria tornat. Fa 20 anys que va marxar. I no està res que estigui demanant l'herència de Telema? Doncs a veure si el noi espavila i m'ha de casar la seva mare. Com podeu posar-vos de costat amb mi? És la nostra senyora. Però és un home ric i poderós, els companys. Jo serveixo bé i em paguen amb privilegi. En canvi, vosaltres preferiu arrembar-vos el papadut, que només us omplien de puces. Elantio, no et sentis amb vostre. Ja te'n pots quedar. És un inútil, que s'omple el panxa sense discutir l'esquena. Però serà, encara, mira que... Deixa, que ja vaig jo. Si no fos perquè ens encoratja, banyar-me els éssers estimats... Ho ser, és una maledicció. El que tenim a sobre. Sí. Ara, fill meu, hem de traçar un pla per vèncer els intrusos. Tots dos sols, són més de 100 homes amb els seus criats. Atena, vella per nosaltres. Demà tornaràs al palau davant de tothom. No et podem fer res. D'acord, em notaré de testimonis. Jo hi arribaré com un vagabund i demanaria acolliment. Però la mare, no puc dir que és segur. No, encara no. Si m'insulten o em maltracten, no facis res, d'acord? No sé si ho podré aguantar. I quan estiguin beguts, amaga les armes que ja hi ha a la sala. Molt bé, no em quedarà ni una. Per nosaltres, prepara llances, escuts i espases. Trenaré les millors armes. Però ningú, absolutament ningú, ha de saber que Odisseu ha tornat. Ho juro. Ara sí que em sento fort. I jo el més feliç dels mortals. Oh, anem, pare, jo us tenia gana, oi? Ja he sopat, el meu m'ha tractat com un germà. Ha fet de pare mentre tu no veies. Vine, que m'has d'explicar moltes coses sobre els pretendents. Jo també m'has d'explicar moltes coses. Tindrem temps després de que tot això acabi.
A on? Ràdio. Tot sol. Com és això? Una hora vint al parell. Aquests dies de vingut a casa amb el seu pare. Gràcies, Femi. Això són mal. Quina ràbia! Ara no teníem tot previst. Hem d'avisar que n'ha estat embuscat. Sí, ja poden tornar a casa. Quin dia no tenim? Mira, ja vindré. A veure quin dia. Per què no l'heu atacat? Se'n va escapar. Si algú em diu el que s'ha fet. Aquell dia la nostra patrulla amagava a les tretes de la lliure de sèrie. Hem vist la tia i dit, és impossible. Encara no ens passem. Sí, hem de matar. Abans no torni al palau. Que no t'ho diguis a ningú que et respiri. I revelar el nostre secret. La nostra conspiració. Mentre estigui viu serà un escàpsol per nosaltres. I la seva riquesa i el seu bestiar. Això, i que el palau sigui per Cristàcia Penélope. Sí, matem-lo, ara és a sol. Amics, jo no voldria assassinar Telèmac. Sembla que els déus puguin per ell. Què voleu? Vestir tota la fortuna del seu pare? De cap manera. Companys, demanem protecció als déus abans de l'actuar. Té raó. És que prou el llibre de denunciar Penélope i que tu no la tinguis clar. De cap manera! Però si els dos l'emparen, ens aniquilaran. Però no, una bestieta. Si ja fa 4 anys, la gent ens fa l'ou. A Martí de Sincontra no estarem de festa i sense pagar. Tenim Penélope acorralada. Si mal seu fill, s'anirà i es casarà. Companys, demanem protecció als déus abans de Si Zeus ja està a favor, mataré Telèmac jo mateix. Consultem-ho! Estem habituats. Tant tres mitjans que ens estaven a l'estació de l'Unió, es pensava que acabaria així.
banyats, però que a mi de menjar bé rei un nit calent. Algú em va trair. Mira. Ja saben quina cervesa s'ha menjat com fa que tendrins, oi? Més de 5 i més de 10. Igual que n'estàs comprada, un dia serà menys. Filles meves, aquests homes ja no se'n passaran un altre endavant. I ara que saben la veritat, volen venjança. I estan disposats a deixar sang. Si pogués tornar al Liceu, pagarien molt cara els seus apunts. Era un àliga de sabàs, fort i valent, com un lleó. El dia que va marxar, em va dir, espera'm fins que el nostre fill li creixi la primera barba. I ja que està creixent! Si te vas encara no tornar, casa't de nou i refes la teva vida. I encara no tornar! No vull que ningú li prengui el lloc. Potser fa anys que va morir. No vull a cap altre home. El treballer s'adonarà! Ja ho sé, si no es pujo marit, es votarà l'herència del meu fill. Quin destí més trist. Estic atrapada, amigos. Ben atrapada. Fins ara em mantenia ferma, per l'aigua amb el fill, per la casa, els meus familiars, però ara... Volen matar la Bema! Vull aturar. Si vull preservar el meu fill, he de guanyar tot el que m'estimo. Posaré una prova als pretendents, amb l'art i l'Iceu. I ara que seràs el guanyador? Sí. Marxaré amb l'home que dispari una fletxa i faci brillant, travessant les dues anelles com el Iceu travessava. Travessant les dues anelles! Demà ho anunciaré. Senyora, el vagabund diu que no està acceptant en ball i li prepara la dona més anciana aquest palau. Pels déus, aquesta sóc jo. Vaig ser la tina de l'Iceu. Ja veus si en toc de vella. M'alegra que a partir de ser sis casats, tots aquests homes es mereixen una pot tenir conseqüències, però això ja ho saps.
Sí, és clar. La mort no és gràcies a ningú. I no pateixis, que tu demà encara no et toca. Segur? Cert que em dic, demà serà l'hora de posar tothom al seu lloc. I tots aquells que s'estan aprofitant de la teva absència ho pagaran. Em sap greu per Penélope. Ella és fort, Odisseu. Ja veus que encara t'espera. No ha volgut cap altre home al seu costat. Oh, com els odio! Són com puntors! Ara és el moment. Ara és el moment de posar tothom al seu lloc. I tot... Sí, és el moment. I què has pensat? Després de matar-los a tots, les seves famílies buscaran venjança. Tranquil, mariner. Tot anirà bé. Fins a la calla, us proposo un cop. El guanyador us tindrà la meva mà i la corona dita. Com? I pensi-la i faci una fletxa. I decidirà que travessant les famílies com ell se travessava, serà descollit per canviar amb temps de ser. Ho heu sentit? Ja és l'hora! Ho hem aconseguit! Visca el moment llarga! No és qui ens anava a fotre, eh? Això veu! Aurica! Francis! Antina! Aurina Man! Cap al cap! Vinga! Ho hem aconseguit! Per fi l'hem trobat! Per fi l'hem trobat! Aquesta és la partida! Aquesta és la partida! Per fi l'hem trobat! Per fi l'hem trobat! Quin prestigi tenen els que segueixen?
deixeu la sola. No tinc ganes de veure. No veig per què no poden veure els ulls. Es patirà una mica, que no es morirà per què. No et cansis, no et mira pels ulls. Ja no s'estima la gent que la protegeix. Tant li és per lo que estima. I entre elles, tu ho haurà. Estan ben petits, no es pot entrar aquí. Però si s'estan matant, ho he vist a través de la Tisha. Però què passa? El vagabund ha travessat les dues anelles i ha fet Diana. Quina vergonya que els pretendents. Ja podeu viure, ja. El miserable continua disparant i la sala està plena de sang. Plena de sang? Els has tancat tu. Dóna clar. Van tancat ells perquè les dones no premin mal. Et veig molt confiada, però ja l'hem no durarà gaire. Els seus diran, filla, tu pren la pauta a Morímac, si vols. Què vols dir ara? Tothom ho sap, el que vull dir. Des de dalt se sent molt soroll a la sala. He dit que prendrà la sortida a l'estança d'un liceu. Carregat d'arma. Què dius? Han aconseguit enviar-se del passadís de dalt? És una carnisseria, ten estat obert de mort. És Odisseu, el vagabund, és Odisseu. És Odisseu, és Odisseu, com és possible? He dit a l'Emma que es defensa com a lleó. Dos pastors lluiten amb ell, però els pretendents són morts. Quina desgràcia, ens matarà Odisseu ara que ha tornat. No diguis això. Els déus t'ajudaran. Els déus t'ajudaran. S'ha acabat tot. Ja no queda ningú. El vagabund m'ha estat presentat al músic d'estudi. Què està passant? Penela, que filla meva! Odisseu ha tornat! Odisseu ha tornat! Els dos trastocades. S'ha venjat els pretendents. Ja no en queda ni un. Per ja no queda ni un. Per què li ha baixat? Podria tant. Mare, ja s'ha acabat. Mira qui ve a mi. Com és que no saluda? Deixa-la, fill. Han passat els anys i estic brut i mal vestit. Ja. I costa reconèixer-me. Ja, però és el pare. Traieu el llit al nostre dormitori i portem-lo fora de llar del foc. Fora del dormitori? Així podrem descansar mentre vas recuperant la confiança. Però què diu? Això és impossible. Perquè aquest llit està arrelat a terra. Arrelat a terra? Sí, el vaig construir amb les meves pròpies mans. A la soca d'una enorme olivera. A la soca d'una olivera! Sí, i després vaig construir el palau al voltant del llit. Aquell era el nostre secret. El vostre secret? M'has volgut posar a prova, eh? No et fiaves de mi? Només ho sabia més que jo. Malandra, tu i totes les que eren tan amigues amb pretendents, traieu els cossos al pati i netegeu la sala. Mira, m'has explicat que perquè per cap s'ha de recordar. Escolteu, tot ha de tornar al seu cavall.
Recupereu el seny i uniu les vostres forces. Convideu-vos... Moment! Ho veus? Ja t'ho deia jo! Fantàstic!
l'habitació verda? Perfectament, ja té endreçada, mare. Tot està a punt per l'altre convidat. I ara què dirà? I res més? Què vols dir tu ara? Mira, que està tot? Sí, sí, en tot i tot. Són en tenim que no es queixen. Senyora, senyora! Què passa, nois? Per casualitat, s'han despertat les meves filles? No, però si fa molta cosa que volem fer. Majestat, majestat, ja ve, ja és aquí. Ara hi va, però això per un duc negre. Au! Ja t'esperaràs tu sol, amb aquest. No tinc una altra opció. Si vull que una de les meves filles pugui casar-se amb algú i de llocinar. Oh, sí, dic a mi. Importa, som les nenes! Ai, sí, sí, i tant que tinguin sort!
Si és un tu pretendent més, què? I si el boca va dalt davant, torna a picar. Volem mantenir? No, volem arribar.
fins per estar com és la vida. Ets un sòdio! Si no fos per tu, estaríem sempre aquí tan mal. També, la lluita hauria d'agradar. Sí, home, i què més? Avui és molt important. No, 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 no. Avui sí que no. No podem. Però tu no veiem per aquí com mirar les amigues i et diria que havíem per amb sortides. Ets un xarlatà. Un embaucador. Un bufó de baixa estopa. Ets un mar molt perillós. Bueno, diga, que fem tard. I no es podem esperar. Oh, papa, papa. Papa. Thank you.
ferits! Tu, què tens l'esquena? Ensenya'm les mans! No dius res? Ei, xixarero! M'has enganyat! Les nenes molt fort! Oh, Silicabí! Oh, Silicabí! La teva presència il·lumina aquest palau com el raig del sol. M'has dit xixarero? Silicabí, no era tu, gran-ma. He dit que m'achicharo se la veu la teva escalfor. Ah, sí? Un moment. Tot molt maco, però... quan es menja? Ai, sí, el menjar! Seiem aquí, que et portarà l'esmorzar. L'esmorzar, el dinar i el que faci falta. No, no, aquí no. Ah, no? I on estarà millor que el sofà? Però m'unió la terrassa. De vegades no entenc què els hi passa amb aquests dos. Quina gran idea! Porteu-vos sucs de fruita amb pètals de rosa. I uns dàtils caramelitzats. I fruites del bosc amb un llet de festa dromedària. I ja està, no? Tenim un palau magnífic, mare. Quan ens casarem, però és que sempre ens seré aquí. A viure amb vos. No tan de pressa, gran mac. Encara no hem tancat cap acord. I el problema no està solucionat. Quan va? Les meves filles
probablement alteracions genètiques. Au, au, acaba ja! Ja va, ja va.
pogut anar per un moment. Ai, quina gana! Encara no he sopat. Quins parlareu? Gana! I aquesta és ella. La soldada. Que resulta que...